A veure, comencem pel començament. Txernòbil, hi va haver un accident molt gran. Què passa? Era culpa del reactor? No, no era culpa del reactor. Va ser culpa d'una barbaritat molt grossa que es va fer. Ara bé, sí que era un reactor diferent a tots els que es fan servir normalment en el món civilitzat, fins i tot a Rússia també. Qualsevol reactor nuclear, recordeu que hi ha la famosa reacció en cadena, en vam parlar una miqueta l'altre dia, allò que es trenca un àtom d'urani, emet 2 neutrons, els 2 neutrons van a tocar uns altres àtoms d'urani, etc. Tot plegat, fa una reacció en cadena. Però recordeu que perquè els neutrons toquessin bé en els àtoms d'urani, calia frenar els neutrons. Si els neutrons corren molt, veuen els àtoms d'urani molt petits, amb el qual tenen poca probabilitat d'encertar-los i passen de llarg. Allò s'han de frenar. I per frenar-lo fa falta que se'n diu un moderador. I com es modera? Recordeu molt ràpidament, jugant a deixar, no us diu, el joc de taula de les pilotes. El billar. A billar, jugant a billar. Tenim els neutrons que van corrent, pom, van xocant i els frenem fins que van prou a poc a poc. Per què? Perquè quan van a poc veuen els àtoms d'urani 1000 vegades més grans. O sigui, no el doble o el triple, és 1000 vegades, la diferència és brutal, no? Vale. Llavors, per jugar a billar ens fa falta una altra bola. La millor bola de billar que hi ha és l'hidrogen, perquè és igual de gran que no pas el neutró, amb el qual, teòricament, amb un sol cop el pots frenar de cop i volta. En canvi, el carbó, el grafit, que pesa 12, doncs clar, és com una paret més grossa, i llavors mecànicament, ara no entrarem en detalls, que si no em menjo els 10 minuts, no frenes tant amb un sol impacte. Vale? Llavors, per què volem grafit? Doncs molt fàcil, perquè resulta que l'aigua, que és el que té hidrogen, a més de que frena molt bé, de tant en tant es jala neutrons. I llavors perdem neutrons, i això és un mal assumpte. I en canvi el grafit no es jala neutrons. O sigui, es feien els reactors de grafit simplement perquè no menjaven neutrons. I per això per què servia? Doncs perquè tenint enriquiments febles, cada neutró que tenim, si no li dona amb un altre àtom d'urani 235, li dona un de 238, i això el converteix en plutoni 239. I el plutoni 239 es feia servir perquè es pot reprocessar químicament per fer bombes atòmiques. Per tant, tinguem clar que la major part dels reactors nuclears moderats per grafit que hi ha hagut, la major part, no tots, perquè Canadà també en té, ja entrarem amb això. Vale? Són amb aigua pesada. Els candús són aigua pesada. Els de grafit estan fets per optimitzar la neutrònica, la quantitat de neutrons, i per tant per fabricar el màxim possible de plutoni. En concret, Txernòbil era primàriament una central de producció de plutoni per fer armes atòmiques. Tinguem-ho clar. Vale? El que passa que per fer això també s'ha de generar, hi ha d'haver una reacció en cadena, i això genera potència i per tant també feien electricitat, evidentment. Vale? Però la diferència més gran és que això, el que va passar a Txernòbil, hagués sigut físicament impossible amb un reactor moderat per aigua lleugera. Vale? Això que quedi ben clar. Dit això, dels reactors que estan moderats per grafit, que vol dir que tens grafit allà per frenar els neutrons, hi ha dues maneres de refrigerar-lo. Clar, això fa, si hi ha reacció nuclear, doncs s'emet calor, que aquesta calor és la que es fa servir després per fer electricitat. No pots fer plutoni sense fer energia, l'energia ve intrínsecament també, no? Llavors, clar, ho has de refrigerar. Es pot refrigerar de dues maneres. Vandellós 1, que anava fins i tot amb urani natural, o sigui, fixeu-vos el grafit, la gràcia que té, que és capaç de funcionar amb urani natural, no li fa falta ni enriquir, vale? Doncs es refrigerava per CO2. Escalfava amb CO2 i el CO2 després anava a uns intercanviadors de calor. Hi ha uns altres tipus de reactors de grafit, que són els HTGR, que ara Xina els està començant a fer servir, però és un model que ja l'havien dissenyat els alemanys fa 45 anys, ojo, o sigui, diuen que són molt moderns, de moderns res, són més antics que el Carracuco. Aquells van moderats per heli, o sigui, tampoc no hi ha aigua. I en canvi, el de Txernòbil estava moderat per grafit, però refrigerat per aigua. Tenia tubos de refrigeració per aigua. I aquest va ser el tema que va permetre que hi hagués l'accident que hi va haver.
I refrigerat per aigua per què? Home, perquè l'aigua és un bon refrigerador, és un bon refrigerant. Va bé, és fàcil d'extreure l'escalfor, és més fàcil després de transformar-lo a vapor, t'estalvies ja un pas, o sigui, té uns certs avantatges, però tenia un inconvenient, i és que, clar, l'aigua, si tu l'escalfes molt, bull. I això és el que va passar. O sigui, la diferència principal que tenim entre Txernòbil i el 95%, 98% dels reactors del món és que Txernòbil era moderat per grafit i refrigerat per aigua. Els normals són moderats i refrigerats per aigua. Les dues coses. El mateix refrigerant fa de moderador. No és que estigui per separat, el mateix refrigerant fa de moderador. I això és una diferència crucial, elemental, per entendre el que va passar allà. O sigui que jo, quasi amb aquest preàmbul, ja podríem entrar en matèria de què va passar i per què va passar. Hi entrem?